4 anys buscant el misteriós intrus d'un casament a Escòcia. Hòstia, què dius? La història d'uns nuvis que no han descansat fins que han aconseguit identificar un assistent desconegut al seu enllaç. Es veu que, revisant el vídeo del casament, els nuvis van veure que no el coneixien i, molt pitjor, que no els havia regalat ni la senalla de la llenya de la llar de foc, de la llista de noces, no? El regal, sí. Total, que el tio va anar a la boda equivocada, va veure que la núvia no era la seva amiga, però va quedar acorralat a la cerimònia i allò, la vergonya per sortir, i bueno, des que va sortir fotos amb nuvis i tot, perquè el fotògraf li va dir posa't aquí, que dius, hòstia, ets una personalitat una mica dèbil, no? Dius, ja, sí, hòstia, sempre hi ha portes per sortir, no? Sí. Jo crec, per això, que sempre soc mal pensat, ja ho saps, jo crec que es va equivocar d'entrada, o sigui, l'altra boda es veu que era 3 quilòmetres, però com va veure el menú va decidir quedar-se, tu. O sigui, una cosa és que no et conviden, sinó que et castiguin a un casament alternatiu en una casa de colònies amb un pa amb tomàquet i sangria tetrabric, que ara es fa molt, perquè és molt alternatiu això, i l'altre un casament amb un pica-pica contundent, 3 plats, postres i un bon querosè per fotre unes bones ballaruques, sí o no? Però si això ho has fet tu, Quim. Sí, per això, sí, clar. Tu t'has colat a casaments que no sabies ni qui eren. I tant, érem dos amb traje i corbata i tant, que sí. Pitjor que això, només hi ha una cosa que un amic meu d'aquí Moià li va passar una vegada, que va anar a un funeral que No fotis. Que es va equivocar de difunt. Sí. En sèrio ho dius? Sí, de veritat, sí. Segur que m'està escoltant ara i li diran segur, sí, tu el coneixes, de per allà al golf, sí. Escolta'm, una abraçada als teus amics de Gasoils Rovira. Et deixo perquè estan al caure, Vinga. Vinga, fins ara. Adiós. Adiós.